a Tele7 Safor, les saludamos hoy en directo desde el Teatro Serrano de Gandía, donde en breves minutos tendrá lugar el debate organizado por el Grupo Radio Gandía entre Arturo Torró, Diana Morant y Lorena Milbaques, los candidatos a la Alcaldía de la Ciudad por el Partido Popular, el PSOE y Més Gandía. De réplica. Partido Socialista y Més con el debate. Minutos para exponer, mientras que el representante del Partido Popular, el señor Torró, tendrá 3 minutos. En el turno de réplica, Partido Socialista. Por favor. Así se ha acordado con cada uno de los candidatos de cada partido político. Decíamos, en el turno de réplica, Partido Socialista y Més Gandía tendrán 1 minuto y 2 minutos el Partido Popular. Solo en el primer apartado, la presentación del programa electoral, los turnos son iguales, en 3 minutos para cada uno. El orden de las intervenciones irá variando, siguiendo, como decíamos, ese esquema que se ha acordado, se ha negociado con cada uno de los candidatos. Pues a los asistentes a la sala ya les pido... Les iba a pedir a los asistentes a la sala que tuvieran un poquito de respeto, por favor. Les pido que silencien sus móviles. Les pido a sí mismo máximo, y fíjense cuántas veces digo máximo respeto a los representantes políticos, y que no aplaudan las intervenciones. Esto no es un meeting, esto es un debate, es un programa de radio y de televisión, y el aplauso lo dedican ustedes, por favor, una vez finalizado el debate. Muchas gracias. Los términos del debate se han establecido con todos los candidatos. Pues vistas estas consideraciones previas, iniciamos el debate con una exposición de un breve resumen del programa electoral de cada una de las fuerzas políticas. Iniciamos este turno de palabra con el Partido Popular. Señor Torró, tiene usted la palabra, tiene usted 3 minutos. Bueno, muchísimas gracias a los moderadores, muchísimas gracias a la SER. Yo sí que pediría, por favor, porque yo ya he sufrido esto en otros debates y me gustaría... que, bueno, pues tuviésemos la posibilidad de debatir en calma y sin problema, como marca la democracia. Bueno, nosotros, a mí me gustaría, y repito, si puedo seguir también... Adelante, me gustaría que interviniesen y que fluya la democracia en este debate. Y rogamos silencio, por favor. Yo le voy a pedir el amparo cada vez. Porque esto ya me lo conozco. Bueno, vamos a parar esta primera intervención. Cuando usted pare el tiempo, establecer, yo seguiré. Vamos a establecer, señor Torró, la persona que interrumpa a alguno de los candidatos, por favor, las personas que están en seguridad, que lo desalojen directamente. ¿De acuerdo? Este programa de radio no va a fracasar por nada. Señor Torró. Muchísimas gracias. Bueno, repito, gracias a la SER, gracias a todo lo que habéis venido de aquí, a los oyentes que nos están viendo desde sus casas. Empezamos este debate, un debate a tres. A mí me gustaría que fuese un debate de todos los partidos que se presentan en Gandía, porque realmente, como ven, aquí la soledad del Partido Popular, hay dos de izquierdas, pero hay muchos más de izquierdas que están presentándose contra el Partido Popular, y a mí me hubiese gustado un debate más abierto. Pero bueno, vamos a ver lo que se ha acordado. Y nosotros tenemos un programa muy extenso, como ya presentamos en el 2011, y que prácticamente hemos cumplido. Este año volvemos otra vez a presentar un programa, pero programa que quiero remarcar dos cosas. Nosotros tenemos, no sé si la particularidad, pero sí que nos gusta que los programas sean concretos, qué es lo que vamos a hacer, que la ciudadanía lo sepa y sepa qué es lo que este gobierno, en este caso, y próximo gobierno, espero, ha hecho y va a hacer. Yo centraría nuestras prioridades, después de muchos puntos que hay, centraría nuestras prioridades, primero, en el empleo, aportando esa ciudad agroalimentaria que ya se está trabajando, esa ciudad agroalimentaria que ya está presentada en Europa y que traería a Gandía 5.000 puestos de trabajo, conexión directa con el puerto de Gandía para reactivar el puerto, que junto con la Torre de Espares y el programa de la Torre de Espares de ese centro I+D y docente, diesen a la agricultura y a la agroalimentaria dentro del mundo industrial un punto importante. En educación,
En educación presentamos un programa que va a dar a las ya universidades que hay en Gandía, vamos a poner a la Universidad de Valencia a disposición todo el edificio Tosal y el edificio de Correos a la Universidad Católica, que ya está firmado, trayendo aquí carreras como Derecho, Económicas, Empresariales, Enfermería y Magisterio al centro de la ciudad, con más de 1.800 alumnos. También hemos abierto, o está para abrir, un colegio internacional y la Universidad Popular en Simancas, para que tenga un punto de expansión importante tanto en esa zona como también la universidad. Y en turismo tenemos un gran proyecto, un gran proyecto. Yo diría el proyecto turístico más importante que se ha hecho en Gandía, que es el parque acuático. Tenemos los terrenos, tenemos el proyecto y tenemos el inversor, así lo presentamos y así está firmado. 300 puestos de trabajo directos y más de 1.800 indirectos, que ya nos contarán las dos candidatas que no están de acuerdo en este proyecto. Y es bueno que aquí se sepa. Y en seguridad nos comprometemos a la revisión exhaustiva del padrón de Gandía y, por supuesto, a seguir en esa línea que ha dado que Gandía sea la ciudad más segura de la comunidad valenciana. Gracias, señor Torró. Señora Vilvaques, comienza usted la segunda intervención. Por favor, les he pedido que no aplaudan. Tengan un poquito de respeto, de verdad. Señor Vilvaques, 3 minutos para usted. Bé, moltes gràcies. Donar les gràcies al grup Radio Gandia per haver-nos permès estar així avui parlant de quines són les nostres propostes. I el projecte, jo seré molt clara, el projecte de Més Gandia per a esta ciutat és un projecte possible, és un projecte realista, és un projecte creïble i és un projecte necessari. Estem en una situació d'emergència social total i Més Gandia porta un projecte de ciutat que ajudarà a les persones. Naix del diàleg i del consens de moltíssimes associacions i entitats i de la ciutadania que ens han plasmat a través d'una assemblea ciutadana quin és el model de ciutat que volen, un model que hem assumit en la seva totalitat. I el nostre projecte, com dic, és un projecte viu, és un projecte que estarà constantment parlant-ne amb la gent, perquè és amb la gent amb qui volem consensuar totes i cadascuna de les nostres propostes. És un projecte viu, un projecte receptiu, i el tindrem permanentment en contacte amb el context social al llarg de tota la legislatura. És un projecte que pivota al voltant de 4 eixos, la Gandia Verda, la Gandia com a fàbrica de cultura, la Gandia del desenvolupament sostenible i, el més important de tot, la Gandia de les persones. Cadascun d'aquests 4 eixos està replet d'una sèrie de propostes que no vaig enumerar ara en esta breu introducció, anirem tractant-los al llarg del debat. Això sí, que la gent no espere que van a ser propostes enlluernadores com les del Partit Popular, no són propostes de castell d'artifici que quan esclaten deixen tota la seva brillantor, però que passats uns segons ja no queda absolutament res en esta ciutat. Les nostres propostes són reals, són necessàries, són factibles i són possibles per a canviar una ciutat tan malauradament com està en aquests moments. I nosaltres el més important són les persones, mirarem per la qualitat de vida d'aquestes persones, mirarem per el somriure de tots els dies d'aquestes persones, mirarem per cobrir les seues necessitats més bàsiques tots els dies i a partir d'ahí consensuarem amb elles què és el que volen per a una ciutat que mai hauria d'haver perdut el rumb i que mai hauria d'haver estat en les condicions tan lamentables en les que estan en aquests moments. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Milvaques. El torn en 3 minuts de vostè, senyora Diana Morant. Bon dia i moltes... Me sent? Sí, sí. Bon dia i moltíssimes gràcies a tots i a totes les que seguiu el debat així, a la televisió, a la ràdio, i gràcies al grup Radio Gandia per precisament convocar-nos a poder contar el que anem a fer per a Gandia. Jo represento un projecte de ciutat que vol deixar de parlar de canvi per a fer-lo possible. La societat ha canviat i la política ha de canviar en companyia de la societat, i això és el que representa el projecte del Partit Socialista. I el canvi a Gandia ha de ser necessàriament participat. Per això hem començat no amb declaracions d'intencions, sinó fent-lo ja participat. El projecte que socialistes presentem ha estat participat per més de 1.000 persones sense carnet de militància, persones individuals, pertanyent a col·lectius i associacions, que han fet les seues propostes, 333 propostes que podrien dur el nom i el cognom de ciutadans de la nostra ciutat, perquè este és un projecte de la gent, fet per la gent i que pretén ser el que canvie a millor la vida de la gent. I per això el nostre títol, el títol del programa, es diu Primer les persones. Nosaltres també tenim 3 eixos bàsics sobre els que sostindre el programa. Per a nosaltres el primer són les persones, aquells que viuen a la nostra ciutat i que han empitjorat
en 4 anys la seva vida i l'han empitjorada perquè no s'ha governat per a elles. El PP ha desmantellat pràcticament la xarxa de benestar social i ha substituït els drets per caritat. El primer que tenim que fer és refer precisament aquesta política social i sabem molt bé que la millor política social que se pot fer és la creació d'ocupació. Per tant, ajudarem als que creen empreses, és a dir, l'Ajuntament no serà la gran agència de col·locació d'endollats com és ara, bueno, l'Ajuntament o IPC, que reconeixia vostè a l'anterior debat. El que farem serà ajudar a les empreses, als autònoms, a les universitats, per a que siguin ells els que facin millor les coses que ja saben fer bé i sobretot que se produïsquen les coses positives per a la nostra ciutat. Volem, a més, una ciutat amable i sostenible. Sostenible en l'econòmic, perquè no podem ser la ciutat que pitjor paga i que pitjor comportament financer té de tota la Comunitat Valenciana. Així que reduirem el deute i pagarem als proveïdors en 30 dies. Té que ser tot sostenible també en lo social. No podem suportar ja més el nivell d'endeutament, tampoc podem suportar més el nivell de manipulació informativa ni el d'abandono del sistema educatiu i cultural. Així que recuperarem, per exemple, la xarxa d'escoletes municipals per a que torni a ser pública. I, a més, sostenible en lo mediambiental. La UIR el protegirem i el posarem a l'abast de la ciutadania. I tot això s'ha de fer des d'un govern transparent i participatiu, amb consultes permanents a la ciutadania, amb una web municipal que no servisca per a fer propaganda, sinó per a que tots els ciutadans puguin accedir a la informació econòmica de la nostra ciutat. Gràcies, senyora Morante. Expuestas ya las principales líneas del programa electoral, pasamos ya al primer gran apartado del debate, en este caso la economía. Qué duda cabe que la economía, y en concreto, como no, la deuda que arrastra el Ayuntamiento de Gandía y la empresa pública, ha condicionado toda la legislatura. Arranca este turno de intervenciones, en este caso, la señora Milbaques. Sí, moltes gràcies. Bé, la situació econòmica de l'Ajuntament de Gandia és de pura agonia. Actualment, a dia d'avui, el deute és d'aproximadament 310 milions d'euros. Estem parlant de 4.000 euros per habitant. Començarem amb un deute de 1.000 euros per habitant i acabem la legislatura amb 4.000 euros. Un deute indecent, una part d'ell és cert heretat de l'anterior gestió del Partit Socialista i d'aquells que ara se'n presenten com a ciutadans, però també dels últims 4 anys de govern del Partit Popular i del senyor Arturo Torro amb aquesta política de despilfarro i de contractació massiva d'enxufats. Un deute indecent que, a més, destaca d'una forma impresentable per el deute que tenen encara amb els proveïdors. Al voltant d'uns 60 milions d'euros es deuen per treballs que empreses, centenars d'empreses de la comarca i de la ciutat, han fet i han prestat els seus serveis a l'Ajuntament i no han rebut des de fa anys cap euro. I aquest fet, el que ha comportat, és que totes aquestes empreses hagin hagut de reduir les seues plantilles amb la desocupació que això està creant i que tinguin una situació econòmica ben complicada. Davant d'aquesta situació econòmica, el Partit Popular el que planteja és un refinançament d'una tercera part del deute, no de la totalitat del deute, un refinançament que el que no diu és que acabarà gravant les butxaques d'aquells que no han ocasionat aquest problema, perquè el que no compta el Partit Popular és que suposarà una elevadíssima pujada d'impostos, una revisió cadastral iniciada que farà que paguem més per les nostres propietats, una reducció del 50% de les subvencions que les reben les associacions i que han de pagar molt més pel que no tenim. Front a tot això, les propostes de Compromís i de Més Gandia són molt clares. La primera d'elles, acabar directament amb el nivell d'enxufats. La segona, fer desaparèixer l'empresa pública. La tercera, la reducció dràstica de les dedicacions exclusives. La quarta, l'eliminació dels gastos innecessaris, obres capritxoses, mare magnus, saraos, bous, etc. I la quinta, l'establiment d'una verdadera política d'austeritat. I a partir d'ahí, començar a treballar per una economia al servei de les persones. Senyora Morán. Sí, bueno, coincidís que en la radiografia de Lorena Milbaques, a dia d'avui la situació econòmica de la ciutat de Gandia és de més de 300 milions d'euros de deute, hem pujat els impostos un 25% més cars que en el 2011 i a febrer del 2015 devem 31 milions d'euros a proveïdors. En Xiner ne devien 26, és a dir, 5 milions d'euros mensuals genera el senyor Torró de deute. El primer que farem serà una auditoria i el segon serà contar-li a la gent el que ha passat i sobretot presentar-nos amb ells per a veure com ho solucionem de manera compartida. Els socialistes també proposem tancar l'empresa pública que s'ha convertit en un niu d'enxufats i en un instrument de propaganda. L'espai econòmic de Gandia serà la comarca. Gandia no és res sense la comarca i la comarca no és res sense Gandia.
i sobretot pagar als proveïdors a temps. Quan no paguem als proveïdors, ofeguem a moltes empreses. Perquè el principal problema que té Gandia no és la crisi econòmica, és la gestió que el Partit Popular i el senyor Torró ha fet d'aquesta crisi. Perquè en altres llocs han governat d'una altra manera, han reduït en deute i han convertit l'Ajuntament de Gandia en un instrument àgil per als ciutadans. Jo vull traure un titular d'un conseller, bueno, el conseller d'Hisenda de la Generalitat Valenciana del Partit Popular, que diu: «Les administracions públiques estan obligades a gestionar con eficiència. És fundamental pagar en tiempo y forma a los proveedores y reestructurar la deuda financiera. Las inversiones que se realicen han de ser útiles como infraestructuras sociales o colegios. Por tanto, no le puedo decir que toda la culpa de la situación económica la tienen los socialistas». 30 segons. Això diu el seu conseller d'Hisenda. Perquè vostè ha aplicat el model econòmic del senyor Alfonso Rus i del Partit Popular i de Francisco Camps, que ens han dut a la ruïna. No ho dic jo, també ho diu el conseller d'Hisenda. Los proyectos y eventos del gobierno de Gandía no eran necesarios dada la deuda. Si ara presenta el mateix programa econòmic per a la ciutat de Gandia i per als pròxims 4 anys, el que li té que dir la ciutat de Gandia és que no volem que continuï arruïnant-la. El seu torn, senyor Torró. Sí, bueno, jo esperava que eixira tots un poc més tard, ja n'eixi tots a la palestra. Però bueno, anem ahí. Mireu, jo m'obligue a posar això damunt de la taula, perquè en tota la meva exposició va ser continuo, vaig explicar sempre propostes, perquè vindre a traure així, jo podia traure els imputats, tota la... Bé, en fi, però no anem a anar per ahí. La gent vol sentir propostes. Quan jo vaig arribar a Gandia, l'exalcalde Orengo em va deixar això damunt de la taula: 15 cèntims i un porquet. I diu: lo que ha quedado, sort, 15 cèntims. Per favor. Això va ser la carta de presentació quan vaig entrar a l'Ajuntament de Gandia. I bueno, immediatament què van tindre que fer? Reduir dèficit. Que per cert, tindran que posar-se d'acord si volen fer govern, perquè vostè diu que deguem 60 milions a proveïdors i vostè 30, són el doble. Parlen-se guantes, perquè si no, no mos aclarirem així. Entonces, nosaltres van reduir les escoletes que tenien un dèficit de 2 milions d'euros. Ui, és el millor sistema educatiu que n'hi ha a la Comunitat Valenciana. Ui. I, a més, l'han reduït a 276.000 euros. ¿Vale? La senyora Diana ja ha dit que, bueno, que ella va a tornar al dèficit. Perquè no és que siguin, quan diguin públic, és que no paguen. Van a pagar lo mateix. Lo que passa que van a col·locar els que tenien, en els sous que tenien, que eren els sous més alts de la Comunitat Valenciana, perquè eren tots membres i afiliats a la UGT, que això no ho diu ella. L'Urbà, de 2 milions a 650.000. El Teatro Serrano, dels seus amics, 2 milions d'euros costava este terra a l'Ajuntament de Gandia, ara 0. I volen dir-me que ara n'hi ha menys gent? N'hi ha molt menys gent, el que passa que es parla molt menys en català. I la televisió de Gandia, així estem, per 500.000 euros. Feia falta gastar-se 2 milions d'euros, 2 milions d'euros a l'any per col·locar també els amics. També ha dit la senyora Diana que tornarà a la televisió a Gandia 2 milions més. Si això ho sumem en els 9 milions que està escrit que n'hi ha, que hem reduït de personal, se'n va a 40 milions en aquesta legislatura el que ha reduït el Partit Popular. 40 milions. I així n'hi ha un dato important: 235 milions, això està en intervenció, si algun periodista pot comprovar o que ho comprove, són els datos d'intervenció, és el que ens va deixar el Partit Socialista a Ciutadans de Gandia. Però és que, a més, així tinc dato d'intervenció, 63 milions d'euros a proveedors. Me tindrà que aplaudir, senyora Diana, si en deixem anar 30, que diu vostè? 63, Ajuntament de Gandia. O sigui que, per favor, revisa això que li han escrit, que no ho té vostè molt clar, eh? Està llegint, però bé que no s'aclari massa. Finalitzat el torn d'intervenció del senyor Torró, torn de rèplica ara per a la senyora Milbaques. Mire, el que queda molt clar és que durant 20 anys el que ens han abocat uns i els altres és a viure una autèntica economia de guerra.
Este ajuntament ens dedicarem a pagar interessos i capital i a no poder fer absolutament res més per uns i pels altres. I el que està clar, senyor Torró, és que aquest deute a proveïdors, a vostè diga 30, 60, el que siga, vostè ja porta dos plans a proveïdors i el comptador a zero del seu regidor d'Economia i Hisenda i el seu mateix no és tan comptador a zero. I si no, vaig a ser al carrer i pregunte-li al centenar d'empreses als quals es deu vostè una retaïla de factures importantíssima. Vaig a ser i pregunte-li a veure com es troben. Este ajuntament està fet una autèntica agonia i a partir d'ahir no es preocupe que ja entrarem la gent de Més Gandia per posar un poquet de trellat i reconduir les prioritzacions de la despesa i posar l'economia al servei de les persones, que és el que cal, i no al servei de les butxaques d'uns quants que se n'aniran ben plens i deixaran la situació social ben tocada en estos pròxims anys. Senyor Morán. Bueno, vostè porta una vidriola, que és un argument prou infantil, com a carta de presentació que diu vostè que li van deixar els socialistes al eixir del govern. La seva carta de presentació és molt millor. Vostè és una persona incapacitada per l'administració pública que vol gestionar els béns de tots els gandians. Però bé, els seus pressupostos, amb majoria absoluta, no han sigut aprovats. I sap el que diu això el conseller d'Hisenda? Vostè el coneix, el conseller d'Hisenda del Partit Popular. Li diu, el hecho de que un gobierno con mayoría absoluta no apruebe los presupuestos es una situación anómala y no deseable. Està dient que el seu govern és anòmalo i no deseable. I jo m'adherisc a les paraules del conseller d'Hisenda i li demane a la gent que no torne a apostar per un govern no deseable per a la ciutat de Gandia. Perquè al final, en comptes de buscar solucions als problemes de la gent, el que estem fent és convertir l'Ajuntament de Gandia en el principal problema dels ciutadans de Gandia. Finalitzat el temps d'intervenció de la senyora Morán, senyor Torró. Sí, bueno, dit per la senyora García, no per mi, la tenen el pleno. De 360 dies se pagava per hores, se les paga 100, perquè vostè ho tinga clar. Punt d'una. I si l'argument és infantil, és el que m'heu dit el seu exalcalde. No sé si era infantil, una burla, o és que la veritat, no sé, però és el que n'hi ha. Mire, hi ha una realitat així que és importantíssima. A nosaltres, i senyora Lorena, que vostè que no participa tant d'això, però que també després vaig a deixar-li un recaet. Vostè parla de reduir, del sou que no cobrarem, i vostè era assessora fa tres legislatures així, cobrava 52.000 euros, més que ningú dels meus, més que ningú. O sigui que anem sabent... Deixem de consideracions personals i centrem-nos en el debat. Molt bé. No és personal, és el que cobren els assessors en el govern, en el que cobren els assessors en el govern del bloc. Entonces, hi ha una realitat, i la realitat i les matemàtiques no poden enganyar. Ens van deixar una deuda de 63 milions d'euros a proveïdor, 235 a bancs, i com ve a dir la senyora Lorena, ara estem en 220, però si ho sumen, veurà que són els 22 milions de la deuda de proveïdors. I per tant, este govern ha fet els deures, i els ha fet bé. Hem reduït dèficit, montonades de dèficit que vostès gastaven per a votar. I vaig a dir, més important, si a vostè li agrada tant el nostre conseller, que a mi m'agrada molt, votem-nos en València, perquè realment vostè el posa d'exemple a tot. Mire, el dimecres, si no passa res, vindrà el conseller. I dona una roda de premsa i li contestarà el conseller personalment això que diu vostè, perquè no tingui ningú dubte, que el conseller és una persona que treballa per Gandia, que està per Gandia i que apoya Arturo Torró. Vull que ho tinga clar, això. Moltes gràcies. Gracias, señor Torrón. Vamos a centrarnos ahora en un asunto bien diferente del económico. Hablamos de seguridad ciudadana y vamos con los contenidos de cada una de las formaciones en sus programas electorales. Comienza usted, señora Morán. Sí, bueno, la Llei de Seguretat Ciutadana, que la defineix d'acord amb la Constitució, parla de seguretat ciutadana com l'activitat dirigida a la protecció de les persones i béns i el manteniment de la tranquil·litat ciutadana. El senyor Torró i jo tenim dos conceptes molt distints de seguretat ciutadana. Per a ell és la persecució de la delinqüència, per a mi també, però per a mi són moltes coses més com garantir la convivència. Perquè seguretat també és la sensació que tenen les persones de que algú, el responsable, està protegint el seu benestar i els seus drets. Per tant, intranquil·litat i inseguretat també és quan uno se veu amenaçat en la seva intimitat, per exemple, per temes de soroll. També és inseguretat caminar per un carrer peatonal i que passen cotxes perquè els pivots no funcionen. També és inseguretat que no s'estiguen arreplegant els animals d'esta ciutat perquè vostè no paga la protectora. Perquè uno se sent insegur per moltes coses. També un alcalde pot crear inseguretat entre els seus ciutadans. Com?
Pues diguen que cada dia se perd un xiquet i volguen regalar en campanya electoral una pulsereta per a xiquets. O diguen que cada dia s'incendia una casa de iaios i volen regalar un sensor per a les cases. O també crea inseguretat quan va acompanyat d'una escolta policial per a parlar amb els veïns del parc de Sant Pere. Gandia és una ciutat segura, sí, jo coincidisc amb això amb vostè. Una ciutat molt segura, i sap per què? Perquè un govern socialista, amb Zapatero de president, va doblar la plantilla de la Policia Nacional, que és la que se dedica a vetllar contra la delinqüència de Gandia. Perquè vostè no ha augmentat la plantilla, ni el govern d'Espanya, de Rajoy, la nacional, ni vostè la plantilla de la policia local. 20 segons. I la policia local el que té que fer és fer complir la normativa i vostè ha suspès en el compliment de la normativa, tant de soroll com dels animals, com la del respecte de la via pública per a que els vianals, les bicicletes i els cotxes vagin per on tinguin que anar amb seguretat. Gràcies, senyora Morant. Senyor Toró, el seu torn. Sí, senyora Morant, jo vaig a seguir el meu, però bueno, dir-li que la veig molt preocupada per els ruïdos, però no la veia tan preocupada en el Sansan, en el ruïdo del Sansan, fins a les 6 del matí, tots els dies. O sigui que tinga un poquet de coherència, tinga un poquet de coherència. L'he fet jo, el Sansan? L'he fet jo, el Sansan? No, anem a lo que anem. Per favor, no podem... Bueno, per interlocucions d'aquesta manera. Este govern és aportar Gandia a la ciutat més segura de la comunitat valenciana. I l'ha aportat per diferents motius. Nosaltres hem posat un sistema de control, i que així ho dic i ho torno a dir a la senyora Diana, a la senyora no els agrada, que per empadronar-se en aquesta ciutat han de passar la veracitat de verificar els documents que s'entreguen en el padró. Això ha fet que el senyor Mascarell tirarà a la fiscalia també, i ha hagut d'anar a declarar a la fiscalia, però bueno, jo seguisc i la ciutat està encantada. Per què? Perquè quan jo vaig arribar a Gandia s'empadronaven en autobusos, venien d'Almeria, de l'All, venien de treballar en l'All, s'empadronaven en Gandia i tornaven a Almeria i no tornaven més per aconseguir la targeta. Això es feia en Gandia. En els juzgats de Dénia, i els que riuen, els meus que no llitgen molt, en els juzgats de Dénia tindrien que anar i veure que està Gandia allí esperant de juir un funcionari que vendia, que venia documentació, presumpta documentació, ¿vale? Esto es ilegal. Entonces, a partir d'ara Gandia passa de 81.000 a 76.000 habitants, però tots els que estan així ara en Gandia, tots els ciutadans que n'hi han, tots saben que este govern vela per els veïns, perquè quan a una persona li toca un pis on hi ha prostitució, delinqüència o droga, ¿vale?, se converteix en un problema grave, cosa que pareix que les dos candidates no els importa. Així de tot, este govern va a seguir i jo me compromet a la revisió exhaustiva del padró en el 2015, perquè Gandia, per vergonya, pa tots, porta 15 anys sense revisar el padró per estos governs socialistes i per els del bloc, no ens oblidem. I hem fet un nou retén que vam prometre fa 4 legislatures. Ja ha tingut que vindre este retén en 15 cèntims este govern a fer el retén de policia pels policies que tant ells diuen. El SAC és avui un orgull en Gandia únic en Espanya, i les pulseres, es coneix que la senyora Diana no sap el que és perdre un xiquet en la playa o en algun lloc, la calorà que li dona un pare, no ho sap, però vaig a dir-li, per favor, i tampoc SAC el que és una persona major que estigui dormint, s'hagi deixat l'estufa o s'enisca el gas o passa una combustió i es muiga. Jo espero que el que ha dit vostè, senyora Diana, espero que ho rectifique, perquè li vaig a dir, si alguna persona morirà per això, li vaig a dir, seria molt lamentable les seues declaracions. Nosaltres... Concloga. Per favor. Concloga ja. Nosaltres anem a seguir apostant. Vostès han parat les pulseres pels xiquets, que les posarem en marxa el dia 25 quan sigui alcalde, i seguirem en els detectors de fum a les persones majors perquè pensem que se ho mereixen. Senyora Milbaques, per favor. Sí, moltes gràcies. La veritat és que és lamentable escoltar parlar al màxim representant d'aquest ajuntament. Lorena, un moment. Per favor, poden respectar a la candidata, per favor, quan vulgui. Per favor, parli.
Bé, moltes gràcies. Jo estava dient que és lamentable escoltar parlar al màxim responsable d'aquesta administració de Seguretat Ciutadana vinculada a les polítiques d'empadronament, i és lamentable associar aquestes polítiques d'empadronament a la delinqüència. És totalment lamentable, perquè les polítiques de seguretat d'una administració no han d'anar única i exclusivament contra els problemes delictius, que també, sinó han d'anar també molt enfocades a la prevenció, de conflictes. I no ha de ser la pròpia administració la que crea aquests conflictes, perquè al final aquesta inseguretat l'està creant l'administració i no s'està creant en el carrer i no s'està palpant en el carrer. I entenem que de ninguna de les maneres una administració ha de perseguir ningú per la seva condició ni per seu color, ni ha de fer de verduc de ningú. I això no li ho diem nosaltres, senyor Torró, li ho diu la pròpia Fiscalia, li diu que està cometent vostè una il·legalitat amb aquestes mesures d'empadronament. I el que no es pot vindre així és a vendre grandiloqüències en seguretat ciutadana amb el SARC, quan després la nostra policia local es maneja amb vehicles prestats pels Mossos d'Esquadra i no els vehicles nous i flamants de la política d'aparador que vostè posa en eixe sac. O no es pot vindre així a parlar de retens de la policia com unes grans infraestructures que calen a esta ciutat, però que no és necessari que provoquen el forat econòmic que han provocat en este ajuntament quan a escassos metres tenia vostè la possibilitat de fer-lo amb molta menys inversió. Sap quines són les propostes de Més Gandia per a la seguretat ciutadana? Sí. Disminuir les tensions en els espais de potencial conflicte i no crear-los. Sap quina altra proposta té Més Gandia? Fomentar les accions de la policia de barri com a la policia de proximitat, la policia que pot resoldre aquests conflictes i no crear-los. I sap quines altres propostes té? Vetllar perquè s'apliquen amb eficàcia les ordenances civils que aquesta administració està incomplint sistemàticament i que ara ho acaba de dir vostè. Donen pas al Sant, que hasta les 6 del matí ocasiona molestes als nostres ciutadans. Gràcies, Lorena. Arriba el torn de rèplica. Diana Morant. Mire, jo quan l'escolte a vostè em sembla més estar escoltant a un xèrif que a un alcalde, i per això sols hi ha que sentir-lo parlar per a saber a quin nivell de falta de convivència, de crispació i de toxicitat i hostilitat al que ha arribat la ciutat de Gandia, que ningú vol esta crispació política, ni siquiera tampoc el conseller d'Hisenda, que diu no me gusta el escenario de tensión y guerra política constante que hemos trasladado a la ciudadanía. Vostè ha resumit en dos propostes la seva política de seguretat ciutadana. Una és xenòfoba, i tindrà que explicar-la en el xutxat perquè és il·legal i inconstitucional, i l'altra és el pelotazo que va fer vostè amb el seu amic del concessionari de la Citroën. A dia d'avui els policies no treballen en millors condicions en aquest retén, perquè la policia treballa en el carrer. I com bé li ha recordat Lorena Milbaques, en el carrer treballen pitjor. I allí, en el retén, estan més insegurs. I si no, pregunte vostè a la plantilla de la policia local. Gràcies, senyora Morant. Senyor Torró. Sí, mire, senyora Diana Morant, vostè no és que no va a les comissions, no parla en els plenos, no apareix com a portaveu, és que, a més, ni es passeja per les instal·lacions. Si vostè llegira el que ha dit Comissions Obreres, que suposa que no són molt meus, han donat les gràcies i molts policies per el que tenen nou, que vostè ara ho posa en duda, però bueno, vostè segueix que potser porta algun mensatge del conseller també per nombrar, ja dic, però nosaltres ho tenim clar. I vaig a dir-li, el 24 de març l'Estat, el govern d'Espanya, ratifica la política que fa Gandia de demanar, però és que no la ratifica, que la ordena, que els alcaldes demanen i verifiquen per a la documentació, i si no, documentes un poquet que vostè hauria de saber aquestes coses. Nosaltres anem a seguir. Anem a seguir en aquesta política, i a mi el fiscal no m'ha dit res, va vindre i m'ha preguntat per què feia això, i ho vaig explicar, i li vaig explicar a més que me passava ja en la llei del 24, con lo qual vaig a seguir fer-ho. Però qualsevol ciutat d'Espanya, qualsevol, no ha tingut 15 anys sense revisar el padró, qualsevol. Jo li contaria tots els casos que n'hi ha de delinqüència en molts pisos, 291 pisos intervingut en Gandia, 291, fruit del desastre que vostès portaren a aquesta ciutat, fruit d'això. I parla vostè en les finques, parla vostè en els administradors, lo contents que estan de veure que este govern s'ha preocupat per primera vegada. Vostè li ho torna a repetir, el seu objectiu era aconseguir 75.000 habitants i ja està, no importava qui empadronaren ni com ni quan. Nosaltres ens agrada saber on està cada un, ens agrada que realment els padrons siguin. Vaig donar-li dos dades. En una casa n'hi ha 45 empadronats i ningú havia passat per ella. I la persona que estava en la casa era un ciutadà de Gandia que ni s'havia enterat. I són les màfies que es manejaven en Gandia gràcies a vostès.
Gracias, señor Torró. Conclou esta part del debat a Lorena Milbaqués. Un minut. Mire, señor Torró, vostè el que fa en Seguretat Ciutadana és una política d'aparador. És una política d'allò que vol que la gent vega. És una política populista i una política xenòfoba. I el que no pot fer vostè és actuar de policia, ni nacional ni local. El que ha d'actuar vostè és de gestor. I vostè ha d'intentar que aquesta ciutat no vega conflictes i no crear-los vostè. I no incomplir sistemàticament vostè les seues pròpies ordenances en l'administració. Vostè acaba de dir que el Sansan, una actuació que s'està fent amb el permís d'aquesta administració, està ocasionant molèsties fins a les 6 del matí de soroll. Ho acaba de dir vostè, no ho he dit jo. Això vostè no ho pot permetre de cap de les maneres. De cap de les maneres. I el que no pot permetre tampoc és que aquest estiu, que això vostè no ho compta en la política de seguretat ciutadana, la platja no va a comptar amb agents de mobilitat. Això no ho ha dit vostè. I això passarà aquest estiu. I vostè no m'ha contestat a què passa amb els vehicles de la policia local. Per què hem de tindre vehicles de segona mà i en aquesta política d'aparador, al SAC, que no fa les funcions de la policia local, vostè el dota d'aquest tipus de vehicles. Lorena. Això és política d'aparador i no es pot consentir. Gràcies, Lorena. Falta un minutito para alcanzar la una de la tarde. Les recordamos a nuestros oyentes que estamos en el debate general de estas elecciones 2015 en Radio Gandia Sera. Continuamos también en directo en Telesiete Safor. El traslado del hospital, ya nos centramos en esta cuestión, abre una gran incógnita sobre cómo dinamizar la zona de Ros de Corella y qué hacer con este espacio del antiguo hospital. Vamos a conocer cuáles son las propuestas para cada uno de estos asuntos por parte de cada uno de los candidatos. En este caso, iniciamos esta ronda con la señora Milbaqués. Sí, la veritat és que és lamentable que des de l'any 2007, amb la primera pedra, si no recorde mal, del senyor Orengo, del nou hospital, i fins al 2015, amb la inauguració del nou hospital per part del Partit Popular, han transcorregut 8 anys i a hores d'ara, després de moltíssimes preguntes, moltíssimes mocions, moltíssimes propostes, aprovacions plenàries, aprovacions a les Corts, de que aquest hospital vell contindria contingut sociosanitari una vegada es desplaçara el nou, i a hores d'ara continuem sense tindre cap ús en aquest edifici amb el que està comportant per a la barriada de Roís de Corella. La veritat és que nosaltres com a Més Gandia estem molt preocupats i estem molt preocupats perquè no li veiem una solució a curt termini a aquest emplaçament del vell hospital, a no ser que la que té la competència, que és la Conselleria de Sanitat, demà mateix torne a posar usos sociosanitaris en aquest espai. I això és el que farà Més Gandia. Lluitarà i anirà on calga per a que la Conselleria dote d'eixa infraestructura d'usos sociosanitaris i paral·lelament a tot això treballar per a que si se'ns pot cedir un espai es puga albergar aquell casal d'associacions sociosanitàries del que parlem i tan necessari en aquesta ciutat i paral·lelament a tot això per a política de curt termini dotar de contingut el barri de Roís de Corella que necessita i molt actuacions per part d'esta administració, fires, exposicions, contingut per als comerços, perquè si no, eixe barri cada dia que passa es degradarà més i sobretot quan la Conselleria, conforme va dir en la Junta de Personal, d'ací 3 mesos, passar les eleccions, deixe de posar seguretat en l'espai i ja veurem què passa en una infraestructura tan gran i en un barri tan gran si no hi ha cap tipus de contingut. La responsabilitat és d'uns i dels altres i s'ha de posar solució ja. I avui per avui, i així li ho vam oferir des de Més Gandia a l'alcalde d'esta ciutat, quan ens va reptar a no utilitzar aquest tema, li van dir anem-se'n demà a la Conselleria i demanem-li que posi aquests usos. I no va voler. I això és el més urgent per a aquest barri, tot i que l'administració ha de continuar posant contingut en aquest espai. Continua en el torn d'intervencions la senyora Morán. Sí, bueno, jo definiria que el cas de Roís de Corella i l'antic hospital són els 4 anys perduts d'aquest ajuntament i d'esta ciutat. Primera, per la incapacitat i la insensibilitat del Partit Popular a nivell local i segona, per l'engany del Partit Popular de la Generalitat Valenciana. Com bé ha dit en el context Lorena Milbaqués, quan se va posar la primera pedra, l'alcalde, en aquell moment Orengo i el president Camps van assumir els dos el compromís de que quan se traslladara a l'hospital hi hauria usos sociosanitaris. Hem arribat al dia d'avui, el representant de la ciutadania de Gandia i l'alcalde és vostè, senyor Torró, i el president Fabra, i ningú dels dos té ninguna partida pressupostària per al vell hospital. I quan hi ha 0 euros en un pressupost vol dir que no hi ha contingut, no hi ha projecte. Vostè diu que vindrà uno de fora, la iniciativa privada que se diu, a construir allí algo. És a dir, estem emprant l'esperança del futur d'un barri a algú que vinga a fer algo. Igual que han fet vostès en la fe de València, que s'ha quedat el barri de Campanar abandonat per el trasllat a la nova fe.
Nosaltres hem proposat en les Corts Valencianes que el pressupost de la Generalitat tinguera contingut per a donar usos sociosanitaris i han votat en contra en la Generalitat Valenciana perquè vostè no li ha dit al seu president que era necessari i urgent que n'haguera contingut. Si els socialistes estigueren governant aquesta ciutat a dia d'avui, allí estarien les obres començades d'un nou hospital de crònics que ja estaria generant llocs de treball i activitat en el barri. 30 segons. El que anem a fer és intentar que siga el més ràpid i el més útil i el més urgent. Per això reutilitzem la infraestructura que hi ha ara, no tirem tot l'edifici i el tornem a refer i així també serà més ràpid. És un projecte molt sensat i tenim els socialistes valencians del nostre costat i a més serà un projecte que crearà més de 200 llocs de treball sanitaris, de metges, infermeres i la gent que treballarà en aquest nou hospital de crònics necessari per a Gandia i necessari per al barri de Roís de Corella. Senyor Torró. Això és increïble, increïble. Mire, el primer que vaig fer jo quan vam parlar d'aquest tema, quan vaig veure que van eixir, perquè eixiren disparar les dos, és dir, sentem-nos els tres i anem junts a la Generalitat, a Madrid, a un buigau. No han volgut. No han volgut. Ahí està la biblioteca. No han volgut. Segon, la ubicació la van pactar vostès. La ubicació la van pactar vostès. Els dos la van pactar ja on està l'hospital. No la va pactar el Partit Popular perquè tot no governava així. La van fer vostès, els dos. I a saber per què. Tots ho sabem, però no ho diguem. I després, algo importantíssim, l'únic partit que en el 2012 va començar un concurs d'idees per a veure què es feia allí ha sigut el Partit Popular, que després ho votaren els veïns. En segon nosaltres no ho veu ningú més. Vostè acaba d'agarrar un cartó amb pluma, repartir-lo, ha fet ahir quatre ratlles i les tira per ahir i s'ha acabat. Perdone, això és més seriós que tot això, més seriós. Nosaltres tenim un projecte presentat, un projecte sociosanitari, un projecte de... Que tots volem que vinguin crònics, però és que entonces en aquest punt estem tots d'acord, que anem a demanar-ho, estem tots d'acord, demà ho demanem, no tenim cap problema. Però ara, no enganyem els veïns, sabem tots que un projecte de crònics n'hi ha que veure, primer, quines són les dades, n'hi ha que veure quants n'hi ha, és que n'hi ha com estan diferenciats. Però vostè, parlarem molt fàcil, i per vostès del bloc, com ni estan en la Generalitat, ni estan en Gandia, ni estan en cada lloc, vostès tiren bales de fum tot el dia. O sigui, siguem seriosos, la gent de Roja Corella necessita un poc de serietat. I necessita projectes seriosos. No agarrar vostè i en dos dies, fer un projecte i tirar-lo per ahir. Nosaltres portem un any i mig treballant d'aquest projecte. I li dic que tenim projectes impressionants per a aquest barri. Però vostè no vol anar de la mà. Jo us convido, ja se ho ha dit, anem demà a la Generalitat. Fabra ha vingut a Gandia, va estar reunit amb els comerciants, nosaltres hem fet coses, el conseller, que a mi m'agrada tant a vostè també, que en això coincidim, ha estat reunit també. Entonces, sigam un poc serios, no fem demagògia, la política és algo més, i ahir n'hi ha un problema, i vostès, ninguna de les dos el va resoldre, això els ho dona garantitzat, que vostès, ni Ximo Puig, que el primer que ha fet Ximo Puig és poder eixir en Gandia i va d'1, en València i va d'1. Així que siguem serios que estem davant d'una problemàtica de gent i nosaltres sí que hem fet coses, nosaltres hem preparat projectes, nosaltres estem dinamitzant el barri i estem ahí perquè tenim el govern i perquè hem d'afrontar-ho. Vostès de moment només que mucho lirili i poco larala, les dos. Torn de rèplica ja, senyor Milbaques. Sap qui és segur qui no ho farà realitat, vostè, que li queden 12 dies per abandonar aquest ajuntament, per a benefici de tots els ciutadans i ciutadanes. Per favor, per favor. Preguem silenci i respecte als candidats. Mire, senyor Torró, vostè no ha tingut un any, vostè ha tingut 4 anys per a fer l'Hospital de Crònics. 4! I aquest hospital, avui per avui, compte-li-ho, els comerciants del barri de Roís de Corella, està xapat, literalment, amb xapa de ferro, xapat. I els comerços del voltant morint-se de l'agonia. Vostè governa la Generalitat, el 3 en ratlla tan famós, què han fet vostès amb el 3 en ratlla tan famós? Què han fet vostès amb les promeses dels hospitals de crònics i d'usos sociosanitarios? L'hospital està tancat i els comerços estan morint de l'asco. I vostè l'únic que va posar 4 paraetes d'un mercat medieval que no sé jo quina vida revitalitzarà el barri. El barri està, lamentablement per a les persones que allí viuen, destruït. I vostè és l'únic que durant 4 anys no ha sigut capaç d'utilitzar aquesta administració que té vostè tan favorable, aquest amic que té vostè com a conseller d'Economia i Hisenda, que li podria haver portat aquests usos i que a data d'avui no li ha portat absolutament res. Senyora Morán. La seva intervenció és una burla absoluta.
que si anem a València juntes, primera, això és mentida. Val? No ens ha oferit mai anar a València juntes. Mentida. Però és que en València nosaltres tenim uns representants també a les Corts Valencianes i vostès, en els seus representants, han votat que no a l'Hospital Sociosanitari. Sí, que no. I estan les actes de les comissions. És que la política és més sèria que el que fa vostè. És que vostè agarra un micròfon i comença a dir mentides i se les creu. Però la gent no se les creu. Vostè governa Gandia. Per què si té un projecte de futur no està aplicant-lo ja? Per què el barri de Roís de Corella està tancant els seus negocis i vostè té l'edifici allí tancat? Quin projecte i quin concurs d'idees? Fotos i fotos i fotos que les té un calaix. Vostè ja ha dit qui ha sigut el guanyador del concurs d'idees? Ni siquiera ha resolt el concurs d'idees. Senyor Torró, per favor, un poc de vergonya. De vergonya, que estem parlant del papo de molta gent. I allí n'hi ha gent que està ara sense saber què serà del seu futur. I vostè està així dient que anem a València, que anem a discutir, que parlem amb la Generalitat. Que vostè a què es dedica? Vostè no parla amb la Generalitat? Comprova. Així Fabra en la cadena SER en una entrevista va dir que no sabia res de l'hospital. I es va llevar les mans con Poncio Pilatos. Finalitzat el seu temps, senyora Morán. Vostè s'ha llevat les mans, així que no pot parlar de present i de futur. Va millorant, veig jo que la van educant al puesto i va vostè millorant en les formes. Va anant, va començar fluixeta, però pareix que vostè ja va millorant. Aquestes classes que li donen, que tants anys han estat així, va millorant. Mire, torne a repetir-li. Vostè, senyora Diana Morant, no pot donar lliçons a ningú. Vostè no ha anat ni a una comissió. Vostè no ha presentat ni un programa. Vostè no ha fet res en l'Ajuntament de Gandia. I ara agarra i fa un folleto i el tira. Té vostè raó, som més serio. Però vostè no va ser la que va donar lliçons a ningú perquè vostè no ha parlat ni en ningú pleno pressupost, ni vostè ha parlat en ninguna comissió, ni vostè ha portat aquest punt a ninguna comissió. És més, vostè no va a ninguna comissió. Qui és vostè per haver decidit donar lliçons a ningú? Està bé el que li escriuen i que vostè ho diu així i res significa que està bé. Però som més serio. Això és gent que té que anar a Madrid, que té que anar a València, que té que pelear-ho, que ha d'estar-hi 3 i 4 anys fent un projecte. I jo se ho he dit, per activa i per passiva, això és un front comú de tots els polítics per a poder donar-li alguna cosa sociosanitari, perquè no és fàcil, que no l'enganyi Ximo Puig, que quan tira a fer un projecte de crònic li van a dir el pressupost, els interventors, li van a dir... Però vostè ve així i enganya la gent, diu, no, anem a gastar 40 o 50 mil a la Generalitat. No se'ls va gastar. No enganya la gent, perquè té vostè el de la predega que el té el 60%, ne té una tembalència al 40%, no ho van a fer, però n'hi ha altres actuacions, altres, que jo li les vaig a dir, quan toqui i acabi les negociacions, hi haurà, i vostè si haurà volgut participar en mi, participaria, però vostè no volen participar, vostè volen d'això fer política, perquè vostè, senyora Lorena, jo no he vist cap projecte de vostè, cap, ni uno, ni uno, com vostè no està en València, diu, jo vull, com si vull aportar la fe, però vostè enganya la gent. Vostès estan enganyant. Els únics capaços de fer un projecte com cal i que dinamitze és el Partit Popular. Tot el més, tot el més, huelga. Gràcies. Perquè vostès ho han demostrat per favor, 28 anys. Per favor, preguem silenci. 28 anys. Senyor Torró, ha acabat el seu torn. S'ha acabat? Sí, s'ha acabat. Sí. Vamos. Bé, anem a continuar este debat a tres per escoltar ara els candidats i candidates la seva exposició sobre els principals pilars de l'economia de la nostra ciutat, el turisme i el comerç. I comença este torn de paraula el senyor Arturo Torró. Sí, bueno, per a nosaltres són dos pilars fonamentals, el comerç i el turisme en la ciutat, i en comerç hem presentat el projecte BID que estem treballant, que està la Generalitat, està la Diputació, hem presentat l'Open Night, que això no existia en Gandia, existia per el mercat del Prado, un mercat per a que eixa plaça del Prado que estava deteriorada, i tinc que recordar a Xina de Passaeta que es va fer ja 6 anys, es va haver de tornar a fer perquè plouia més dins que fora, i la Fira del Motor, que ja l'han dit que és, han dit ja que és la segona fira de la Comunitat Valenciana, o la Fira d'Abril, que porta tanta gent de fora. Estem creant un eix Corea, Centre Històric i Roig de Corella, que no han volgut escoltar mai ni els interessa. Gandia realment és la capital del turisme, però jo m'agrada parlar sempre de fets. Tenim ahir els xiringuitos de Gandia, tenim xiringuitos per 20 metres quadrats, ara n'hi ha xiringuitos 150, els únics que s'han fet en la Comunitat Valenciana i que tant han criticat aquestes persones. La Playa Can, la primera Playa Can d'Espanya, homologada, la primera està en Gandia i tanta gent que ve, faros informatius,
El port de Gandia i la zona nàutica, el port, el varadero, i aquest port que gastaran els socialistes 3 milions i mig per aportar megallates, que jo com a molt he vist vasco de sardina per catxar allí, perquè els altres no tenia sentit. La plaça Baladre, acaben de fer per primera vegada en 15 cèntims. Anem a fer un mini palau de congressos perquè puguin venir al congreso a Gandia. Aquests senyors s'han gastat 500 milions d'euros i han sigut incapaços de portar un palau de congressos i ara volen fer un hospital, si no han sigut incapaços de fer això. 10.000 turistes internacionals que han portat anant a les fires. Nosaltres anem a les fires a Fitur, no a gastar-nos 200.000 euros ni a portar a tota la gent. Venim a portar gent a Gandia i així no ho han fet. El Fitur més car 40.000, vostè el més barat 250.000. I ara tenim el PECIO, primer PECIO d'Espanya per a turisme de submarinisme. I tenim importantíssim el Parc Aquàtic de Gandia. I això és un gran projecte. És el projecte estrella del turisme a la ciutat de Gandia. El projecte estrella. Per favor, els pregue silenci. El projecte estrella en la ciutat de Gandia, 300 puestos de treball i 1.800. Això va revitalitzar, va haver un antes i un després. I torna a repetir, perquè la gent ho tinga clar, dos coses. Una, tenim el terreno, tenim el projecte i tenim l'inversor. Ho tenim tot, és una realitat, sempre i quan estigui el Partit Popular. Perquè com bé, els seguidors es riuen d'aquest projecte, però aquests senyors tampoc l'apoyen, amb la qual cosa estem a soles i, per tant, si volen parc aquàtic, no n'hi ha altra solució, n'hi ha que votar Partit Popular. Gràcies, senyor Torró. El torn per a Lorena Milbaques. Es pregue, per favor, silenci. Senyora Milbaques, quan vulgui. Sí, la veritat és que parlar de comerç i de turisme és importantíssim com a sector econòmic, però jo crec que també caldria parlar d'altres espais, com podria ser, per exemple, una reindustrialització que seria necessària, però bé, quan tenim dos minuts, ens centrem en comerç i en turisme, que és el que ens pertoca. I en el tema del comerç, senyor Torró, jo crec que si es passeja vostè pels carrers de la ciutat, crec que poc ha fet vostè pel comerç d'esta ciutat. Passeges un dia i veurà la quantitat de botigues que estan tancades. I per què? Pues perquè és cert que han patit la crisi econòmica, però també és cert que encara estan patint aquesta feroge competència de les grans superfícies comercials que tant vostès com a Partit Popular i el Partit Socialista van fer proliferar en l'extraradi amb eixes millores d'aparcament i d'espais més barats que té el comerç de la ciutat i que tant afecta. I nosaltres davant d'això el que proposem és rebaixar la càrrega fiscal als comerços urbans i lligats sobretot a que puguen crear ocupació estable, que a hores d'ara ni està ni se l'espera, perquè cada dia en tanquen més. I fomentar sobretot l'associacionisme. No existeix sols una àrea comercial en aquesta ciutat, n'hi ha moltes àrees comercials i totes elles han d'estar unides per aquestes polítiques en benefici del comerç urbà de tota la ciutat. I en el tema del turisme no hi ha una vareta màgica per a solucionar-lo. El que sí que no pot ser és que va ser molt difícil llevar-nos de damunt aquest estigma dels gandiaixos, del sexe i borratxera, dels wonder walls, dels sorolls hasta les 6 del matí, que vostè durant 4 anys ha fet imperar en aquesta ciutat. I front a això hi ha polítiques turístiques diferents. Hi ha polítiques turístiques que utilitzen també la cultura, l'esport, l'educació, el medi ambient per atraure a aquesta ciutat. I s'ha de lluitar contra l'estacionalització. No pot ser que sols fem conciertos per al verano i parques aquàtics per al verano, perquè la platja és verano i és invierno, i en invierno no n'hi ha ningú. I front a això, més Gandia dotarà de qualitat ambiental i de l'entorn urbà per a donar més turisme. Posarem en valor allò que és nostre, la gastronomia, el patrimoni i la cultura, dotarem de serveis bàsics a la playa per a aquells que vulguin viure també en hivern i no sols en l'estiu que vostè els ha aportat. Conclora. I el que farem també és donar-li solució al problema del soroll, que vostè, lluny de llevar-lo, el que fa és que n'ha creat més encara. Gràcies, Lorena Milbaques. Tanca aquesta primera part, Diana Morant. Sí, bueno, l'activitat econòmica de Gandia no ha d'estar només basada en turisme. Eixe és l'error que ha comès el Partit Popular apostant-ho tot a un mal model turístic, el de borratxera, i abandonant tota la resta de sectors econòmics, la indústria, l'agricultura, la pesca, la universitat, les noves tecnologies i el comerç. Vostè té el doble d'intervenció que nosaltres i ni siquiera parla de comerç, com que fixes si la té abandonat. Parlant de comerç, els comerciants de Gandia són uns professionals que van fer que la ciutat de Gandia fora capital del comerç i el que volen és recolzament, no intrusisme. El meu compromís és tornar a aquestes polítiques en les que s'escoltàvem, els fèiem cas i els ajudàvem a fer millor el que sabien fer. Perquè Gandia vol ser turisme, però no sols turisme, i des de luego el que no vol és aquest model turístic aplicat vostè. Per a que Gandia siga una bona ciutat turística, ha de ser una bona ciutat per a viure, una bona ciutat on consumir cultura, gastronomia, amb un comerç de qualitat, amb un patrimoni cultural a l'abast de tots, amb polítiques esportives de qualitat,
I els que han muntat el model turístic actual de Gandia han oblidat totes aquestes coses per interessos econòmics, perquè això no és casual. Els mateixos que muntaven les despedides de solteres des dels seus pubs, ara les munten des de Gandia. I són els mateixos que li donen la vara de mando a la Mare de Déu i després converteixen Gandia en un plató de la vulgaritat. En les ciutats acaben pareguent-se als seus alcaldes i esta ciutat se pareix massa a Gandia Shore, als Mare Magnums, als boxeadors, als gladiadors, al maltractament dels animals i tot pagat per eixe fals cost zero. I aquest model turístic que vostè presumeix ens ha portat a la ruïna com a sector econòmic i a la ruïna com a empresa que governa eixa economia. Ho diu ExcelTour, la companyia on estan tots els més grans turoperadors de tota Espanya, i diu: un any turístic més rentable salvo per a la costa de Gandia. Que vergonya, que isca Gandia com a salvetat del bon comportament turístic. Gràcies. I ho diu altra vegada el conseller. Diana. No me parece bien que se venda un turismo de borratxera. Un segon. No me parece bien que se venda un turismo de borratxera, de mala educació i de falta de decoro. Por favor. Estem sent flexibles en tots els candidats. No vaig a deixar-la en la paraula a la boca. Concloga ja. Simplement acabar de llegir-ho. No me parece bien que se venda un turismo de borrachera, de mala educación y de falta de decoro como imagen de Gandia. Señor Torró. Bueno, yo la veritat vaig a ser ràpid perquè ja sé que propostes la senyora Diana no fa ni una ni va fer-ne. Ni va fer-ne. La senyora Lorena pues les fa, perquè ella sempre les fa, pues això. Però lo que és important és, senyora Diana, per favor, a més de llegir a Tengam, perquè dedicar la meitat al comerç, vull dir, vaig a parlar al comerç, a parlar al comerç, quan vist la gent, i vostè diu, no dedicar res al comerç, no llisga soles, a Tenga també, perquè si no se les passa. I de propostes culturals no me parlen, perquè vostès han estat governant així 50 anys, la cova al parc per jo tancar, i ha tingut que vindre este govern a obrir-la. I les claríssimes que les tenien i ha vingut este govern a obrir-la. Però vostès, menos mal que Julio Iglesias i Gandia Shore van vindre a Gandia. Menos mal, perquè si no jo no sé el discurs que vostès tindrien. No en tindrien cap. Senyora Diana, propostes, zero. I jo vaig a dir-li, vostè sí que va al low cost de Benidorm a ballar i cantar. Allí sí que va. I així m'ho vol a tots avorrits, allí sí que va. I el Sansan este no és així del Sansan, que jo dic que el Sansan jo l'aprovi, m'agrada, però vostè calla, i del Sansan de la casita VIP no va així. I allí va estar tot el Sansan. Entonces, sigam serios. Señor Torró, sigam serios, señor por favor. Torró, yo no vaig anar sigam al Sansan. Serios. Señor Torró, sigon, yo no vaig anar perdone, al Sansan. Ara no, li contesta, Diana. Ara vostè contesta el que ho diga. Tante vegades que esclava en mi, jo no li dic res. Espere's i conteste. Vostè va anar a presentar el Sansan, però després no enganya la gent diguent de ruïdo. Vol que després li traga jo la foto de València apretant el Sansan? Home, sigam serios, per favor. Siga vostè seria i al que li ho escriu, conte-li-ho antes, perquè si no li escriu el que no toca. Gràcies, senyor Torró. Lorena Vilbaques, té un minut. Sí, mire, senyor Torró, malament anem si el projecte Estrela del Partit Popular és el parc aquàtic, perquè si els inversors són els de Terra Natura, que està a punt de tancar, el parc aquàtic, abans de fer-lo, veurem on arribem. Però bé, ahí estem. Per favor. Ha tingut este govern, el que ha vingut no és a fer coves del Parpalló o Museu de les Clarisses, ha vingut a inaugurar-los i a posar-se les medalles de les corporacions anteriors que havien gestionat el procediment administratiu. Això és a lo que ha vingut el senyor Torró. Això és a lo que ha vingut. Deixem parlar. Mire, vostè l'únic que ha basat la seva política turística, li ho torno a repetir, és en Gandies Shores, sexe, borratxera, despedides de solteros, sorolls infames en els Wonders Walls, etcètera, etcètera. I ens costarà Déu i ajuda de llevar-nos aquest estigma. Vostè té una ciutat educadora per excel·lència. Compta des de les escoletes més bàsiques fins a les universitats més importants públiques i no ha sabut vendre-ho. Més enllà de tot això, l'únic que ha fet ha sigut destruir-les, obviar-les, ningunejar-les. I això no és política turística, senyor Torró. Gràcies. Gràcies, Lorena. Conclou aquesta part del debat, Diana Morant. Bueno, yo le recordé al señor alcalde de esta ciudad de Ara que vostè ni ha inventat Gandia, ni la platja, ni els concerts, ni els xiringuitos, i que quan vostè se'n vaig a Gandia continuarà estaquent on està i continuarà produint economia, o més bé, començarà de nou a produir economia. Nosaltres no entrarem a destruir, sinó a reconstruir el que vostè ha destruït en aquests 4 anys, que no és poc.
De Fórmules 1, terra mítiques, aeroports sense avions, parcs aquàtics, d'això, esta comunitat ne sap molt, ne sap prou. Tot això anava a traure-nos de la crisi econòmica, anava a crear ocupació i tot això ha sigut la ruïna moral i econòmica de la comunitat valenciana. És el model del Partit Popular i vostè està intentant aplicar aquest model fracassat i ruïnós a la ciutat de Gandia. I això és el seu programa de govern per als pròxims 4 anys. I nosaltres el que li diguem és que amb diners públics, senyor Torró, no faça parcs aquàtics amb diners públics perquè els terrenys no els té. I els ha de comprar l'Ajuntament i per tant vol fer-ho amb diners públics. Amb diners públics no hi haurà projectes fracassats i ruïnosos per a Gandia. S'ha acabat el temps. Gràcies, Diana. Seguimos en directo en Tele7 Safor, Radio Gandia Ser y nuestras redes sociales. Continuamos el debate con otro punto que creemos de máxima importancia, que es fundamental en los tiempos que corren. Nos referimos a las políticas de bienestar social y también, como no, a las propuestas de ocupación para los casi 8.700 parados que tiene en estos momentos Gandia. Inicia esta ronda del debate la señora Milbaques. Sí, la veritat és que per a nosaltres, per a més Gandia, les persones són importantíssimes. Eixa és la nostra línia de treball i el nostre desenvolupament, les nostres apostes en benestar social seran per a previndre l'exclusió social i no previndre-la sols per als grups en risc d'exclusió social, sinó per al conjunt de la ciutadania, perquè al final és la ciutadania la que se'n beneficia de que tot el món tinga una qualitat de vida digna. I en aquest sentit, per a nosaltres, l'objectiu fonamental és garantir una renda mínima social per a totes aquelles persones que no tinguin accés a qualsevol tipus de prestació o que les prestacions a les que tinguin accés no els donen per a una subsistència mínima. D'altra banda, per a nosaltres treballarem i posarem tot l'esforç en crear un pla municipal d'inclusió social, un pla d'atenció a la gent gran i un pla d'atenció a les persones amb discapacitat. I tot això no ho farem nosaltres a soles, ho farem a través del Consell de Benestar Social, on estan representats tots i cadascun dels agents socials per a que ens ajuden a desenvolupar aquest tipus de polítiques i que tinguin responsabilitats. I en això entra també l'ocupació, perquè la desocupació és també la que crea exclusió. Nosaltres sabem que no està la vareta màgica per a demà mateix perquè no tenim les competències en l'administració local, però sí que és cert que el que no podem tolerar de cap de les maneres i rebutgem enormement són aquelles propostes de creació de 2.300 puestos de treball, com sol dir el Partit Social de Gandia, o de los 8.000 o 12.000, o l'ara empleo del 2011 del senyor Torró, que l'únic que s'ha convertit és que des del 2011 en juny a gener del 2015 esta ciutat tinga 1.046 persones més aturades. Eixe és l'hora empleo del senyor Torró, el que ha donat faena als enxufats i pròxims al Partit Popular i ha deixat de banda a tota la gent del carrer que tan mal està passant i que cada vegada té més nivells d'exclusió social. Senyora Morán. Bé, per a mi el Partit Socialista el primer van a ser les persones i l'ocupació sense dubte és la millor política social que se pot fer. Jo no enganyaré a la gent presentant-me a les eleccions dient ara empleo i no ho faré perquè és una mentida. Però tots els nostres esforços i el de totes les àrees de l'Ajuntament aniran destinades a crear oportunitats per a tots en aquesta ciutat. No com ha fet el senyor Torró, i els dic per què. La radiografia dels de l'hora empleo és que s'han convertit en una màquina de destrucció de llocs de treball. 650 persones més en l'atur que fa 4 anys. Però atenció a aquesta altra xifra que és més dramàtica. 3.400 persones menys afiliades a la Seguretat Social en Gandia. Això vol dir 3.400 llocs de treball menys. Això són els joves que han hagut d'exiliar-se per a treballar en l'estranger. Els pares, les mares i els iaios d'aquests joves saben ben bé de què estem parlant. Mire, senyor Torró, és immoral que mentre tanta gent, els joves, no tinguin d'on treballar, vostè continua enxufant a la gent en l'Ajuntament de Gandia. Perdó, en IPG, se'n recorda lo de los enchufados están en IPG. I en l'últim pleno va tornar a reconèixer que té 104 enxufats i que està enxufant a desenes i a desenes, sense publicitat, sense concurrència, amb diners públics i perquè estem en campanya electoral. Pues mire, jo li dic que no sé com té tanta cara de tornar a vindre ací a parlar d'ocupació i a prometre empleo i a enganyar a la ciutadania. I en benestar social, les dades de l'Institut Valencià d'Estadística diuen que les famílies de Gandia són un 5% més pobres des de que governa vostè. 30 segons. Gandia s'ha empobrit un 5% des de que governa vostè. I sap per què? Perquè vostè li ha fet pagar la crisi amb retallades i pujades d'impostos a qui menys té. Quan governa el Partit Socialista, tots guanyen, no sols els amics, senyor Torró. Per favor, per favor. Acusat, ja. Per favor. Continuem el debat en el senyor Torró. De veres, és lamentable. Si el que li prepara els datos es dedicar a jugar al tenis en vez de preparar els datos, aniria millor a vostè. Mire,
Es pregue silenci. Estan en un debat. Perquè és que no n'acerta ni un dato, ni uno, però ara li ho demostraré, però jo con l'altra vegada li ho torno a dir. Si vol, demà, després demà, tornem a donar els dades oficials que tenim de la ciutat de Gandia, però vostè segueix enganyant a tot el món perquè conec a Xina, de moment li va bé, veurem com acaba. Però bueno, anem al tema social. El tema social per a aquest govern ha sigut importantíssim. I vaig a dir per què, perquè a mi m'agraden els fets, a mi tot aquest fum, que bé, vostè està bé, però vostè han governat així més anys que la bandera, i tot això que és diferent és diferent jo, no ho feu vostès, perquè el centre d'Alzheimer vaig a fer-lo jo, ¿vale? El govern que jo represente. El centre d'autistes, anem a donar-li la escoleta que vostès feren d'1.600.000 que no n'hi havia per xiquets en la playa. El Parkinson, el centre que tenen, que van a fer un centre, i el centre que n'hi ha, l'ha fet este govern. El col·lectiu Obertament el tenien vostès en un piso sense pràcticament ni ventilació, i el tenim en la Casa de la Natura i l'ha trasladat jo. El centre Broseta no és el centre que feien vostès. Vostès agarraen i el 49% a comprar locals així com a locos, que després no es pagaen, i així estan tots endeutats per culpa de vostès. El Joan Climent, en la Casa de la Marquesa, per a ells l'èxit no cap ja, i l'han fet nosaltres. La lactància per a bebès, un centre, l'han fet nosaltres, vostès, molt a obrir la boca, però poc més. I la biblioteca 24 hores, centre de la dona, no n'havia en Gandia. I vostès estan sempre en el tema de la dona i no tenien un centre d'això. I així no li diria les 24 hores de les biblioteques, els llibres per xiquets que no tenien, que ho va treure este govern, les ajudes al CRIS quan no pagava la Generalitat Valenciana, le feia este govern. I mire, en empleo, i si algú m'ho pot rebatir, de veres, jo demanaré disculpes i perdó. Estos són els datos. Estos són els datos. Esta és la curva 5.200. Des del 2007 al 2011 va crear el govern socialista en Gandia 5.176, front a 357 del Partit Popular. Però jo rete a les dues candidates a que diguin si això és mentira. I ara que parlen d'empleo, por supuesto que haurà empleo. I el mes que ve, quan tragam els 357, el govern del Partit Popular haurà complit. El va agarrar i l'ha deixat a zero. Això és el que va fer. Vostès el deixaren... Perdone. Per favor. 5.000. Per favor. 5.317. Però jo rete... Això és un debat, no un míting polític, per favor. Jo rete a la que vulguin de vostès dos a que diguin qui se dato és mentira. Perquè si no estem enganyant a la gent. Vostès van crear 5.317 nou paratge. 5.317 en l'última legislatura socialistes. Conclava, senyor Torró. I nosaltres estem ara mateixa per 357. Què li dic? Que en el mes de mayo el dato farà que este govern complirà l'hora d'empleo. I no fa que l'hora d'empleo, no sé per què, perquè anem a seguir l'empleo, cosa que vostès... Continua el torn de rèplica la senyora Milbaques. Lorena. Mire, senyor Torró, encara que siguin 357, dona igual, 357 persones aturades és una indecència. Mentre vostè està comprant boleres, mentre vostè està fent retes de policia milionaris, mentre vostè es dedica a comprar cines, mentre vostè es dedica a fer macroconcerts i saraos varios, a muntar infraestructures de no sé què, si hi ha 357 persones aturades a aquesta ciutat, això és una indecència. I tindre el menjador social com el tenim, això és una indecència. I hem de treballar perquè això no siga possible. Hem de treballar perquè les associacions tinguin en dignitat, però hem de treballar també perquè les persones tinguin dignitat. I mentre hi hagi una sola persona en aquesta ciutat que no la tinga, que no tinga qualitat de vida, haurem d'abocar tot el caldo a que la tinga. I no sols a parlar de parques aquàtics que traeran no sé quantos mil puestos de treball. Sí, això és somiar, somiar molt, però l'hora d'empleo ahí està. Vostè diu 357? 357 persones. Però 357 persones que estan en l'atur després de tanta obra faraònica, després de tant de megaconcert i després de tanta infraestructura. 357 persones aturades encara a la nostra ciutat. Front a això, treballarem. I treballarem de valent. I des de Més Gandia no permetrem que hi hagi ningú amb aquestes situacions. Gràcies. I una vegada això gràcies, estiga resolt, ens dedicarem a altres coses. Senyora Morán. Mire, vostè en el 2011 va jugar amb la desesperança de la gent i el drama de moltes famílies. Vostès anaven casa per casa i s'apuntaven el DNI de la gent que estava parada i li dient
Quan governem els populars, tindrà vostè treball si mos vota. I la gent feia cues i anava a buscar-lo a l'alcaldia i va vostè posar una clau per pujar a l'ascensor perquè no anaren a buscar-lo perquè tenia cues de gent buscant el lloc de treball. I ara sap què fa? Se torna a presentar de la mateixa manera, indecent, a les eleccions i fent trampes. Mire, jo tinc així un llistat de la gent que està fent-li a vostè el puerta a puerta en la camiseta blava i 15 d'aixes persones de les 22 de la llista estan apuntades en el plan d'empleo. Vostè ha repassat la llista del plan d'empleo per a tornar a jugar amb la desesperança de la gent que acudeix a l'Ajuntament per a buscar un treball i vostè li posa la camiseta blava i els posa a treballar per el Partit Popular per a guanyar de nou una ciutat enganyant-la i estafant-la. Això és el Partit Popular de l'Hora Empleo i d'Arturo Torro. Per favor, per favor. Senyor Torro, té vostè la paraula. Sí. Per favor. Ara quan acaben els efusius. Mire, les matemàtiques i la realitat és l'únic que no es pot enganyar. L'únic govern que ha posat 2,5 milions de plan d'empleo ha sigut el govern d'Arturo Torró. 2,5 milions de plan d'empleo. Arribarem en el 2013... Per favor, per favor. Els preguem silenci. Els preguem silenci. Això estic aguantant des de tota la legislatura. Continua, Torró. De poc. Bueno. Ens verem obligats a parar el temps, inclús. I si és necessari desallotjar, desallotjarem. No, jo exigis que el pare, perquè... Per favor, els hem dit al principi que respeten la paraula dels descandidats. Gràcies. Arturo. Ja han descansat prou? Poden continuar? Anem allà. A veure si poden. Continuem. En el 2013 arribarem a una punta de 10.000, ¿vale? I han seguit treballant, i el tenim ja en 8.696 a punt de 357. L'únic que ha fet que empleu han sigut nosaltres. L'únic que ha fet aquestes polítiques ha sigut el govern del Partit Popular, i la gent ho sap, en més de 2.000 contratacions en aquesta ciutat que ha fet el govern a través del Servef, no ens equivoquem. I mire, jo vaig dir a la senyora Diana, a mi em cauria la cara de vergonya, que vostè acaba de, per el tema famós que vostè està denunciant, el senyor Mascarell, de parar el plan d'empleo a tots els col·lectius de deficients psíquics de la ciutat. A tots. Els ha parat vostè. M'entens? A Bunyoleres i Fronteres. Vostè. Per favor. I vostè, senyora Lorena, ho sap, que va estar ahir. Vostè ho sap. Vostè va estar ahir fent... Perquè vostè representa avui a l'esquerra, no la representa aquesta dona. Això ho tinc en clar. Entonces, dir-ho molt clar. Vostè ha parat Bunyoleres i Fronteres. Vostè ha parat els col·lectius d'AMISAF. Vostè ha parat Espurna. Vostè ha parat... Quan? Perdone. Perdone. Té vostè la paraula, senyor Torró. Perdone. Tinc jo la paraula, per favor. Perdone. I vaig donar-li un dato. Vostè, en el que després l'ho trauré, en el 2007, quan va fer el període electoral, va firmar 30.000 euros el dia 9 ahir, en gent de les Afor, en UGT, en tal, 8.6.000. I ha parat vostè irresponsablement en la contratació de persones per atendre els seus xiquets. Moltes això gràcies, senyor Torró. L'ha parat el xutxe perquè vostè volia fer trampa. Vostè, per favor, aquest apartat ha finalitzat, senyor Morant, senyor Torró. Continuem, per favor. Vostè. Bueno, anem a continuar el debat, si les persones són tan amables, i aunque la economia va a condicionar també mucho este nuevo apartado, vamos a preguntar ahora por los proyectos de ciudad que tienen previstos poner en marcha la próxima legislatura, cada uno de los tres candidatos, cada uno de los tres partidos. Señor Torro, comienza usted. Bueno, nosotros anem a repasar qué es el que anem a fer, y torno a repetir, tenim un projecte molt extens, però vull resumir en quatre punts de forma important. Nosaltres, torno a repetir, ens comprometem, i només ho va fer el govern del Partit Popular, a revisar tot el padró de Gandia. Tot el padró de Gandia. Anem a revisar, perdoneu, jo si parlen, calla, perquè si no puc parlar. Parle, per favor. Vale? Anem a apoyar el turisme que no fa mal. Nosaltres anem a fer camp de golf i si no passa res tindrem el permís antes de 15 dies per a dir-li a vostè ahir té el camp de golf de la playa que va prometer este alcalde. ¿Vale? El parc aquàtic, per suport que anem a fer-lo, és un revulsiu importantíssim. I anem a seguir portant el mar de músiques, i anem a seguir portant cantants, i anem a seguir portant-ho perquè Gandia se ho mereix. Vostès no van a portar-ho? Diga-ho. Vostès no van a fer parc aquàtic? Diga-ho. Anem a crear un eix de comerç entre Corea
Centre Històric i Roig de Corella, que ja el van presentar en el seu dia en l'oposició, evidentment, del bloc en el tema de Renfe. I anem a fer algo molt important. Sense centres socials seguirem fent per als més necessitats. En Gandia, si algo se caracteritza, que tots els col·lectius en aquests moments tenen un centre social. Però la ciutat agroalimentària és clave, és l'empleo. Perquè, clar, és molt bonic dir així, nosaltres farem, però on estan els projectes que van a crear empleo? Que fer una vareta? O aneu a col·locar a tots en l'Ajuntament? O què aneu a fer per col·locar per treure empleo? N'hi haurà que treure una iniciativa privada per a fer empleo. I ahí està la ciutat agroalimentària, ahí està el parc aquàtic, ahí està la Torre de Pares. I en educació, ho ha dit i ho torno a dir, ahí ve la Universitat Catòlica, anem a potenciar la Universitat de València, donant-li tot el centre del Tossal, i anem a posar la Universitat Popular en l'edifici Simanques en més de 1.000 metres quadrats perquè estiguin tots i dinamitzar el parc. Per tant, anem a fer d'esta una gran ciutat de veres. No se fa una gran ciutat portant estrangers en autobús o perquè sumen 75.000. Això no es fa. Es fa fent projectes de ciutat i este govern va a fer-ho. I, per supost, anem a seguir millorant la gestió. Anem a continuar baixant el dèficit. I, molt clar, per a que tingui clar, sense pujar els impostos. Mai. Això només ho garantitza, el Partit Popular. Por me fa de estos que chillen si arriben al govern. Por me fa. Gràcies, senyor Torró. Torn de paraula per a la senyora Lorena Vilbaqués. Mire, mentre alguns van a dedicar-se a fer projectes de ciutat megalòmans, que l'únic que van a fer és destruir el territori i omplir les butxaques d'uns quants, des de Més Gandia anem a centrar-nos en tres projectes importantíssims, que per a nosaltres van a ser claus. El primer d'ells, atendre les necessitats de les famílies que no tenen recursos mínims per a subsistir. El segon d'ells, incentivar la lluita contra la desocupació i la creació i afavorir la creació de llocs de treball estables i dignes, no puntuals i de baixa qualitat. I en tercer lloc, sanejar l'economia municipal que es troba en un verdader estat agònic. Això són els nostres tres grans projectes, però si vol que parlem de projectes materials també en tenim. I els nostres projectes materials, això és de tres dimensions o de quatre dimensions, com li agrada dir a l'alcalde d'esta ciutat, seran la construcció d'un centre de salut, un hospital de crònics i un casal d'associacions al vell Hospital Sant Francesc de Borja. Farem tot el possible perquè això sigui una realitat i no un somni de 4 anys. La construcció d'un centre de salut al Raval, la creació d'una línia de connexió entre la platja i la ciutat que va prometre el Partit Popular i que ni està ni se li espera, la creació i l'inici per generar un verdader pulmó verd entre la platja de la Uir, la Marjal de Gandia i el cim del Montduber, la rehabilitació de centres educatius i la seva millora i la creació d'un nou institut a la zona de Beniapa Passeig, la construcció d'un casal jove al Grau, la cessió de l'antic edifici de Correus a la universitat per a que ampliï les seues dotacions formatives, silenci, per favor, la construcció d'una escola de música per a Beniapa, la rehabilitació d'espais tan sensibles com la Torre dels Pares, l'Ermita Sant Vicent, l'Alqueria Martorell, que ahir estan caiguent-se i morint-se de l'asco sense que vostè les doti de contingut, i la desactivació, per suposat, del seu parc aquàtic i del seu camp de golf a la Marjal. Gràcies, Lorena. Per favor, els he demanat que no aplaudisquen. Senyora Adriana Morán. Mire, senyor Torró, vostè no té ni tenia un projecte de ciutat. Vostè tenia i té un projecte personal per aprofitar-se d'esta ciutat. Perquè el seu projecte és un conjunt d'ocurrències vulgars i innecessàries que no caben en esta Gandia. Fa 4 anys es va presentar amb el carrer de la festa, les platges temàtiques, els camps de golf. 4 anys després no se n'ha fet cap. I ara ens ve amb 4 ocurrències més que no les farà perquè la gent ja no se'l creu i ja no enganya ningú. Però vostè continua amb la política de la fascinació i de l'engany. Jo sí que tinc un projecte de ciutat i es basa en aconseguir que aquesta ciutat siga la ciutat en la que la gent vulgui viure i en la que tot vagi dirigit a crear ocupació i a millorar la vida de la gent. Els nostres principals projectes per a Gandia són la remodelació de l'antic Hospital Francesc de Borja, que és necessari i urgent, que les escoletes municipals tornen a ser públiques i ampliar l'Institut Ausias Marx, perquè l'educació continua sent el pilar fonamental per a construir una ciutat, la protecció de la UIR per a que siga d'ús i disfrute de la ciutadania, recuperar un centre d'innovació amb les universitats perquè qualsevol que vulga créixer sap que ha d'invertir en investigació,
i convertir Stinglaus del Port en un centre de producció cultural i artística en la nostra aposta per invertir en nous sectors productius i en un nou model turístic. Gandia ha de tornar a col·laborar amb la comarca, perquè com ja he dit abans, Gandia no és res sense la comarca i la comarca no és res sense Gandia, i tornar a ser capital per mèrits propis, no per imposició ni per el despotisme d'un alcalde que no sap on està. I aquests projectes són realistes i tenen un cost assumible, perquè jo, a diferència de vostè, preferís dir 5 veritats a 15 mentides. I tenen, a més, la capacitat de generar llocs de treball estables i de qualitat, que és el que necessita la gent, i li donen a Gandia una marca de ciutat excel·lent. Gràcies, Diana. Primer torn de rèplica, Arturo Torró. Sí, bueno, jo tinc que tornar a treure la uixeta. En 15 cèntims que em va deixar el senyor Orengo del govern socialista, en 15 cèntims... perdone, és rèplica única, no? No n'hi ha rèplica. Sí. Ah, sí? Ah, pues no ho tenia apuntat jo. Rèplica única. Comença vostè el torn de rèplica. Té raó, m'ha dormit. A veure, Per favor, poden guardar silenci? Per favor. Vale. Senyor Torró, té vostè la paraula. Venga, és fàcil. Mire, de 15 cèntims, 110 projectes en 15 cèntims, més que han fet vostès en dues legislatures. ¿Vale? Entonces, en això que vull dir-los? Vull dir-los que el Partit Popular ha fet els deures. A mi m'agrada el que vostè ha dit que van a fer des de vostès a Diana, són totes de Ximo Puig, l'Hospital, la UIR, són totes de Ximo Puig. Jo no, que vinga Ximo Puig i que li faig així. Però, independentment de tot això, jo crec que el Partit Popular ha demostrat que és un partit que ha canviat Gandia, li ha pegat la volta a Gandia, ha creat infraestructures que no existien, events que no existien, la situació en aquests moments del paro estem per damunt de la comunitat valenciana en dates positives, i per tant jo estic molt orgullós del meu govern, de com hem treballat, i espero 4 anys més per a treballar. Perquè, torno a repetir, jo sóc des que parle de realitat, jo no hi farem, estudiarem, pensarem. Concloga, per favor. Anem a fer això i això, i que la gent al final diga sí o no, i ja està, així no és fàcil. Gràcies, senyor Torró. Lorena Vilbaqués, el seu torn. Sí, la ciutat ha canviat, i ha canviat a pitjor, i a prou pitjor. Ara ens coneixen arreu del món, perquè vages on vages, dius que eres de València i de Gandia, i ja és la màxima de les màximes, però Gandia és xos, les borratxeres i les actuacions del nostre alcalde allà on va i allà on es perpetua. I amb una economia com la que ens deixarà el Partit Popular, serà ben difícil posar-se a construir aquest tipus d'infraestructures megalòmanes que el senyor Arturo Torró està parlant. Perquè ho han comentat abans, no? Encara estem esperant des de no sé ja quin any l'accés nord a la platja, l'accés sud a la platja, la connexió d'Ibiza amb la nostra platja, les platges temàtiques i tants anuncis de coses que no han arribat en tota la legislatura que ja no ens creem absolutament res. Esta ciutat necessita treballar per la seva gent, necessita treballar per les persones, necessita sanejar l'economia, perquè si no serà impossible fer absolutament res, i a partir d'ahí prioritzarem què és el que fem. Perquè sap què passarà, senyor Torró? Que el seu parc aquàtic serà el tramvia del senyor Orengo de l'anterior legislatura. Gràcies, senyora Vilbaqués. Senyora Diana Morant, tanca vostè esta part del debat. Mire, vostè diu que tots els meus projectes es pagarà Ximo Puig, i el conseller d'Hisenda del Partit Popular li diu: las inversiones importantes en Gandía las ha realizado la Generalitat. No hacía falta, por tanto, los proyectos y eventos del Ayuntamiento, dada la deuda. Això li ho diu també el seu conseller, que el seu endeutament no sap on està. Jo tampoc ho sé, perquè si els projectes importants s'ha pagat la Generalitat Valenciana, on estan els 200 milions d'euros que ha generat vostè de deute a aquesta ciutat? I vostè ara ens parla dels mateixos models de la terra mítica que estan esxutxats, la Fórmula 1 que està en la Fiscalia, la ciutat de la llum que està investigada per la Unió Europea. Ara volem un parc aquàtic també públic en la ciutat de Gandia. Tornem a la política de la fascinació que ens ha portat al deute, al paro, a la ruïna i a la corrupció. I Gandia ja ho ha aprovat, i Gandia va dir-li que no vol ser un cortijo del Partit Popular. Per tant, no tornarà a enganyar a aquesta ciutat, perquè aquesta ciutat vol apostar per projectes realistes que generen ocupació, sensats, honrats, com el que portem els socialistes per a Gandia. Gràcies, Diana Morant. Per favor,
Gracias. Estamos a punto, decíamos, de cerrar este debate. Es tiempo ahora de conclusiones. Recordamos que en esta ocasión no hay turno de réplica. Inicia este apartado. Es que no tengo apuntado. Una única intervención de cada uno de los candidatos. Dos minutos la señora Milbaques, 2 minutos la señora Morán y 3 minutos el señor Jarro. Perfecto. Lo esperábamos, gracias. Señora Milbaques, té vostè la paraula. Bé, avui en dia la gent demana polítics responsables, demana polítics honestos i amb trellat, demana una alternativa al bipartidisme i una alternativa a la corrupció d'un color i d'un altre signe polític, i d'això la gent de Més Gandia podem dir que la representem. No? La gent de Més Gandia no enganyem a ningú amb falses promeses i volem dur endavant una gestió transparent, honesta, participativa i en sintonia amb les necessitats i les prioritats del carrer. Perquè ha arribat l'hora de les persones. Algunes persones van dient-ho ara, però nosaltres ja portem molt de temps parlant de rescatar persones i ens ho creem. I si la gent vol diàleg, si la gent vol consens, si vol retornar a tindre l'administració en les seues mans, si vol contribuir a decidir allò que vol per al futur, no té més que pujar-se'n a este magnífic viatge que representem la gent de Més Gandia, perquè de segur que amb l'ajuda de totes les persones, que al final són les persones que venen en esta llista de Més Gandia, aconseguirem que esta ciutat canvie i canvie a millor. Moltes gràcies, senyora Morán. Per favor, senyora Morán. Bé, el PP i vostè, senyor Torró, han sigut el gran problema que ha tingut Gandia en estos 4 anys. Ho diu la gent al carrer, ho diu també el seu conseller d'Hisenda del Partit Popular. Per favor. Diu que vostè... Per favor. Diu que vostè és un governant anòmalo i no deseable. A mi tampoc m'agradaria. Estem a punt de concloure el debat, per favor. A mi tampoc m'agradaria que m'ho digueren. I una gran part de la solució per a Gandia passa efectivament perquè vostè deixi de governar aquesta ciutat. I per molta trampa que faça en campanya electoral i la pararà el xutxe, i per molta política de la por que faça, la gent no li té por a Diana Morán ni a socialistes. Els tramposos sí, i fan bé en tindrem-nos por perquè s'acabarà la trampa. Però la gent honrada no ens té por. La gent honrada sap que vivia millor amb governs progressistes i alcaldies socialistes que amb la majoria absoluta del Partit Popular. I per això tornarà a eixer model. I jo avui vinc a dir-li als gandians que hi ha futur, que hi ha esperança, que lidera un projecte que hem fet amb la gent, que la gent mereix un govern de persones preparades, capacitat, honrades, i això és el projecte de socialistes. He presentat en aquest debat moltes propostes de futur per a tornar l'esperança als ciutadans. Els socialistes estem preparats per a liderar aquest futur que mereix la ciutat, però per a fer-ho, i això és el nostre lema de campanya i la nostra apel·lació, necessitem els ciutadans. Per això, si vos importa el que està passant a Gandia, si vos importa el que li ha passat a esta ciutat, està en les teues mans poder-ho canviar. I te demane que ens ajudes a fer-ho. Te demane que apostes per l'alternativa socialista a l'alcaldia d'esta ciutat. Gràcies i bona sort. Per favor. Per favor. Això és un debat. Estem a punt de finalitzar. Tanca el debat el senyor Torró. Bueno, Señora Diana, yo de veres, yo no sé qué le ha fet, pero meter una animadversión que es impresionante. ¿Eh? Yo no le tinc, yo como a política, pues cree que usted no va al molt, pero como a persona la respeto. Por favor. Y yo sí que voy a decirle a la gente de Gandia que este gobierno en 4 anys, sense un duro, endeutats, treballant moltíssims, anant a buscar per ahir diners a totes les administracions, a totes, hem aconseguit que Gandia canvi, que Gandia tinga servicis que socialistes no faríem mai en la vida, perquè no som capaços de treballar en una gran ciutat, en un altre minut sí, però en una gran ciutat no, requereix uns altres paràmetres. Entonces, jo sí que vull dir-li a la gent per què té que votar al Partit Popular, què important és votar al Partit Popular esta vegada, perquè tenim 8 partits més, tots d'esquerres, que al final un en traurà 5, altre 4, altre 2, altre... i s'ajuntaran. Vostès saben el que és? Saben el que és un partit format per marxistes, republicans, socialistes? Per favor. Senyor Torró, continue, per favor. Podemos i tots junts ahir tirant-se a punyeta a veure qui és l'alcalde. Tirant-se a punyeta a veure qui és l'alcalde. Mire, ixe és un punt.
Es pregue màxim silenci. Estem a punt de finalitzar el debat. No hem desallotjat a ningú de la sala per el respecte, però per favor no s'obliguen a fer-ho, per favor. Senyor Torro. Senyor Torro, continua. Bueno, això que vegem així veuran el govern d'esquerres. Era tot un batiburrillo, el que n'hi hauria. Entonces, dir-los que primer, tenen un govern intachable. Ni una taca a este govern. Que no os parlen... Per favor. Senyor Torro. Que no os parlen els imputats que este, el Partit Socialista en Gandia. El Partit Socialista. Per favor. Per tant, deixen d'aplaudir, deixen de chillar i que el senyor Torró pugui acabar i acabi. Si no, el temps està parat. Hasta que no acaben vostès de vitorejar, aplaudir, així estarem. Es pareix bé? Tres continua, motius, senyor Torró. Tres motius clars. Una, un govern transparent, un govern intachable, ni una taca en els juzgats, ni una. I tercera i més important, quan la gent vote Arturo Torró, i al govern del Partit Popular, saben que l'alcalde serà Arturo Torró. Quan voten a qualsevol partit d'esquerres, se ho xugaran a punyet. Tingueu clar. Moltíssimes gràcies, gràcies a tots, i jo espero que el dia de les eleccions siga un dia democràtic, que guanyi el millor, acatarem el que la gent diga, i per tant, esta és la gran festa de la democràcia. Jo... Gràcies. Gràcies, senyor Torró. Gràcies, senyor Torró. Gràcies, Diana Morant. Gràcies, Lorena Milbaques. Moltíssimes gràcies per estar els tres ací. Fins ací el debat electoral amb els candidats dels tres principals partits polítics de Gandia. Donar-los les gràcies per la seva atenció, sobretot a la gent que ha respectat les nostres peticions del principi, i recordar-los a tots vostès, a la ciutadania de Gandia, que són els que tenen la última paraula, la cita, ja saben, el pròxim diumenge, dia 24 de maig, en les urnes. També la nostra contribució petita a la democràcia de Gandia amb este debat. Gràcies, gràcies Enrique, molt bona vesprada. Gràcies i bona vesprada. Diana Morant y Lorena Milbaques, candidatos a la alcaldía de Gandía por el Partido Popular, el PSOE y Més Gandía, respectivamente. El gran debate de las elecciones organizado por el Grupo Radio Gandía y que han podido seguir desde Tele7 Safor y Radio Gandía Ser. Podrán volver a verlo esta noche a las 9 y recuperarlo en la página web www.tele7safor.com. Solo nos queda agradecer al equipo humano y técnico de Tele7 Safor y Radio Gandía Ser su labor, y a ustedes, telespectadores y oyentes, gracias por su confianza.